Hola, Jenny. Feliç 18è dia de confinament pels que porteu 18 dies. Feliç dia de pròrroga pels que esteu de pròrroga. I feliç dia pels que esteu de vacances remunerades recuperables. Que ara cadascú té una situació diferent. I també feliç dia pels que treballeu per collons, perquè algú ha de mantenir el país en peu, si algú ens ha de proveir d'allò que és essencial. Sobretot el tabac, eh? I ho diu un que és fumador, però en fi. Vull començar primer per un missatge positiu abans de posar-me cabrejat com una mona. Sembla que les xifres van bé, que la corba evoluciona favorablement, de moment comença a fer bastant així, i ja en breu, ja us ho dic jo, que farà així. Començaran a baixar els morts, cada vegada hi haurà més recuperats, i el nombre absolut d'infectats diaris també començarà a baixar, el percentatge ja ha baixat molt, tot va especialment bé a Catalunya, i va especialment regular algunes comunitats veïnes de Madrid i pel que és percentatge doncs, també amb algunes veïnes de Catalunya, però no tant com per exemple Castilla i León, que Castilla la Manxa, cap. En fi, la cosa va... Ja veurem com acabarà el tema. Ja veurem si no es tindran que confinar, pobrets. Tinc un mapa que ho demostra, eh? Però com que encara tinc que descobrir com explicar-vos el que significa realment el mapa, us l'ensenyo per què? Per ensenyar-vos colorins i dir-vos, mira, veieu com Catalunya va bé? Si no sabeu el que significa i no sé el que significa, poca cosa us podria dir. Ara ve com m'emprenyo com una mona. Estic fins als collons dels partits polítics. Quan estan en campanya permanent no saben distingir de quan, mira, ja sabem que estem en campanya i quan és el moment de dir, mira, ara no hi ha campanya. Ara el que hi ha és el que hi ha. Com a, per exemple, ara. Diumenge, el Departament de Salut va rebre un carregament, suposo que un avió, de tot de productes necessaris pels hospitals. Bé. I es va publicitar a xarxes, perdoneu, a xarxes socials. Bé. I hagués estat fantàstic si ho hagués publicitat a xarxes socials al Departament de Salut. Oi que sí? Perquè us deveu pensar que ho va fer el Departament de Salut, oi? No, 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 no. Esquerra Republicana de Catalunya. Es pot ser més idiota? Es pot ser més maldestre? Ho sabem, el Departament de Salut és vostre. I per tant, el mèrit és vostre. Sí, però... Mira, em feu quedar estafònic i tot, eh? Però hagués estat la repolla si ho hagués publicitat al Departament de Salut i vosaltres, un nanosegon després, us haguéssiu sortit a felicitar-vos perquè el Departament de Salut havia rebut. Hagués estat el mateix, oi que sí? Però haguéssiu quedat com uns senyors. I ara heu quedat com uns pòtols. Ros i curt. Se siente? Se siente? A cada uno lo suyo. Y a Dios lo de todos, eh? Que deia aquell. I a sobre el Pere Aragonès i el senyor Junqueras, a qui alguns li diuen al mossèn, ignoro per què, no tinc ni idea, no ho entenc, dient que s'haurà de fer després, quan tot això passi, un govern de front ampli. Pels collons, un front ampli. Ho sabeu? O encara, o sou els únics que no s'han enterat de que els comuns no volen pactar que amb la burgesia postconvergent de Junts per Catalunya? Sou els únics que no ho sabeu? Perquè llavors això sí que seria preocupant, eh? Quan hi hagin eleccions, vés a saber quan, vés a saber qui guanya, i vés a saber com queden tots. El vostre front ampli només pot ser Esquerra, Comuns i els socialistes, a dins o a fora.
Doncs si teniu tants pebrots i tantes ganes d'esbombar pel món que s'haurà de fer un govern de front ampli, digueu clarament qui és per vosaltres el front ampli. Perquè, clar, a mi ja m'agradaria tenir un Rolls Royce, però no el tinc. Llavors no puc anar dient que he de tenir un cotxe d'acord a les meves voluntats, perquè no podrà ser. Doncs el govern de front ampli amb el que estan els quatre tampoc no pot ser. No enganyeu el personal. O no us autoenganyeu. O no feu les dues coses. I parlant dels socialistes a dins o a fora, aquests tampoc no han deixat la campanya, però no només no l'han deixat, sinó encara l'han apretat més. Si abans del coronavirus ja estaven en campanya, i una campanya bastant desagradable, i bastant mal feta, i bastant mal parida, amb això del coronavirus encara l'han agreujat més. El senyor Iceta, aquell que no el van deixar ser senador, i deu estar molt emprenyat, no para de dar pel sac. Qualsevol article de premsa que es publica posant a parir el president de la Generalitat, ell el reprodueix com dient: mireu, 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 mireu el que diu aquest, i no sé jo, no sé jo, No, clar, són els seus, no sé, són els seus. I el Zaragoza, pitjor encara. El del Florero, el del micròfon Florero, pitjor encara. Realment, a vegades, moltes vegades, masses vegades, els polítics i els partits polítics foteu fàstic. Foteu fàstic. Queda clar? Foteu fàstic. I ara que ja m'he desbravado, oi? Ja m'he... he sacado todo el veneno que tenía dentro. Us vaig a proposar un repte als... no sé si uno o ninguno, que veieu aquest vídeo. Us recordeu que el Pablo Picapiedra, més conegut com Pedro Sánchez, es va inventar un palabro. Us el recordo. Descongeniestionar. Que no us ho creieu? Mireu. Descongestionar. Descongestionar. Ho veieu? Jo també m'he inventat un palabro que es diu convacacionamiento. On us ha dado esta? Però aquesta té el significat de convacacionamiento, vol dir confinamiento, disfrazado de vacaciones, retribuido a devolver, solo para los sectores esenciales. Ho veieu com té significat? No com descongestionar, que deu saber què vol dir. Perquè deu voler dir descongestionar, però si està descongestionar, per què t'inventes descongestionar? No? Bé, doncs el repte és que a l'uno o ningú que veureu aquest vídeo, jo posaré el meu palabro, el convacacionamiento, ho posaré com a comentari sota del vídeo i la descripció del que vol dir el palabro. I us repto que vosaltres us inventeu un altre palabro, però que també tingui significat. I que tingui relació amb la cosa, perquè si no té relació amb la cosa no va bé. Ha de ser algo que tingui relació amb la cosa, en el momento que estamos viviendo, en qualsevol dels seus aspectes diversos, però que tingui relació. I si uno lo publica, que ja serà molt, pues, a final de setmana ho comentarem i farem brometa. Us sembla bé? Doncs ja amb això acabo, perquè si no encara acabaré desbarrando demasiado. Quedeu-vos a casa. Jo em quedo a casa. Però per sobre de tot, cuideu-vos. Cuideu-vos molt. Molt. Molt.